Benvingudes i benvinguts a una nova edició, un nou capítol de 15 minuts amb tu. Un seguit de converses amb persones de Sant Cugat i avui amb el Jordi Magrià. Què tal, com estàs, Jordi? Bon dia. Bon dia. Jordi Magrià és dibuixant i és, què més? Bueno, sóc il·lustrador, de fet. Il·lustrador. Il·lustrador i santcugatenc. Però a més, ell és en Big Man. Big Man. Què és això de Big Man? Bueno, és el pseudònim que em van posar a les xarxes perquè els meus dibuixos han estat fets amb bolígraf Bic. I llavors una seguidora meva va posar diversos noms i aquest em va agradar, el vaig posar mig en conya i al final s'ha quedat ja per quedar-s'hi. Aquí tenim a la seva dreta doncs, un dels dibuixos més coneguts del president Carles Puigdemont fet amb un bolívic, amb unes 80 hores més o menys de mitjana. Sí, aproximadament aquests tamanys venen a ser unes 80 hores i potser és el dibuix més emblemàtic dels que he fet, ja que està penjat a més a la plaça d'Amer d'una pancarta de 6 metres per 6 metres i per la nit l'enrotllen, el pugen, perquè si no ja estaria destrossada i pel dematí el tornen a baixar cada dia. Ho he vist, he anat a Amer, he vist el dibuix, és espectacular i realment hi ha un rodet que el pugen i el baixen. Escolta'm, en quin moment neix Big Man o en quin moment et dones compte tu que et pots dedicar a fer dibuixos amb el boli Bic? Va ser en un moment que la feina havia baixat una mica, vaig començar a fer dibuixos amb llapis, feia molt temps que no tocava dibuixar a mà, perquè jo normalment faig il·lustracions amb l'ordinador, i vaig començar a dibuixar els meus fills, però amb llapis. I un dia vaig agafar el boli, allò mig, lo típic, estàs parlant per telèfon, comences a fer 4 ratlles i vaig pensar, vaig a provar de dibuixar amb bolígraf i vaig fer el Morgan Freeman, vaig veure que era possible i vaig tirar endavant. Fins al dia d'avui, que ja n'he fet uns quants. Aproximadament? Doncs no ho sé, ara, per exemple, a Terrassa hi ha una exposició que embarca una part el que és l'homenatge a Lluís Llach i l'altra el procés a Punta de Vic, que és l'exposició que he anat fent itinerant per tot Catalunya, que s'han fet 52 exposicions aproximadament. Una d'elles a Sant Cugat? Una d'elles a Sant Cugat, exacte, i ara allà hi han exposat 60 quadros, però n'he fet molts més. Escolta'm, i quants bolis Bics has arribat a gastar o quants gastes per cada dibuix aproximadament? Els que he gastat no ho sé, però realment pocs. La primera exposició que vaig fer van ser 21 retrats i es van gastar 21 retrats grans, de tamany dinar A2, dinar A1, i vaig gastar 5 bolígrafs només per fer-los tots ells. Sí, sembla mentida. Bueno, és un bolígraf que dura i dura i dura, com les piles Duracell, sí. Estàs patrocinat? Et patrocina la marca Bic? No. Sé que algun treballador que em segueix de la casa els hi va comentar, perquè tenen una seu a Tarragona, i aviam si em podien fer un lot, alguna cosa i tal, però quan van mirar la meva història van veure que era independentista i no van fer-ho. Però que ho entenc, perquè si fas alguna cosa haguessin fet un lot a l'altra banda senentera i a Espanya no haguessin vengut ni un sol bolígraf, perquè ja saps que els boicots estan a l'ordre del dia. Totalment. Escolta'm, ara justament estàs presentant el llibre Homenatge a Lluís Llach, que el tenim aquí, justament. Com neix aquest projecte de l'homenatge a Lluís Llach? Aquest projecte va néixer... Va ser una idea que se m'ocorre per la meva admiració que tinc cap al Lluís. Des de molt nano que he escoltat les seves cançons, m'han acompanyat sempre, i a part pel seu compromís amb Catalunya. Ell sempre ha estat i segueix estant un activista de pedra picada. Moltes de les seves cançons continuen sent himnes avui en dia absolutament vigents, malauradament, no? Com és l'Estaca o fins i tot ara el Companys no era això. I bé, va néixer una miqueta així, no? Fent algun dibuix, escoltant les seves cançons, que m'inspiraven segons quins dibuixos, els vaig anar fent. La idea era fer una exposició a Amer, malauradament no va poder ser perquè va arribar la maleïda malaltia aquesta de la Covid, i una cosa va anar portant a l'altra, es va anar retrasant, al final vaig poder fer la inauguració a Roda de Ter, va agradar molt i allà és on se'm va ocórrer de fer un llibre, però volia fer un llibre diferent. I vaig pensar que una bona cosa era posar les lletres de les cançons, posar un codi QR per poder escoltar aquella cançó in situ mentre l'estàs llegint i veure
el dibuix que aquella cançó a mi m'ha inspirat, no? I això ha tingut molt bona acollida. Això del codi QR és una cosa novedosa i bé, potser això del codi QR ha vingut també per al tema de la Covid. Segur, sí, perquè ja existia, Sí, el codi QR existia, massa, exacte, no funcionava massa. exacte, no funcionava molt i ara amb la Covid, a tots els restaurants, el codi QR, i potser se'n va quedar dins el subconscient. No era conscient de dir, vaig a fer això perquè no, però bueno, suposo que són aquelles imatges que et queden implantades, no? I bueno, així ens ha sorgit el llibre i ja t'estic dient que està tenint molt bona acollida. I el Lluís Llach, quan ha vist el producte, quan ha vist el llibre, què li ha semblat? Bé, el Lluís Llach no el va veure fins fa no massa. Nosaltres el vam convidar a l'exposició a Roda de Ter, ell té molts compromisos, va ser impossible que vingués, però almenys estava assabentat de que havia això. Per les redes socials sí que havia fet algun retuit quan vaig dir que faria aquest llibre i així, i fins i tot la primera vegada que me'l trobo amb ell cara a cara va ser l'11 de setembre a la manifestació. El vaig veure, vaig anar a saludar-lo i tal, i li vaig dir si em podia fer una foto amb ell, em va dir que sí, que i tant, i quan anaven a fer la foto em va fer un petó, que és la foto que surt a la contraportada del llibre, no? Per tant, entenc que, bueno, que de fet està content de lo que s'ha fet, entenc que sí. Escolta, m'imagino que deuen haver-hi un calendari de moltes presentacions pel territori. N'hem de fer una a Sant Cugat, no? Doncs estaria bé que al meu poble doncs, es munti una presentació. La farem. Perfecte. Segur que la farem. Escolta'm, tornem una mica als dibuixos. El procés, imagino que és a través d'una fotografia o de diverses fotografies d'una persona. Com ho fas, això? El procés és a partir d'una fotografia. Els que vaig començar a fer, que eren els que m'han donat a conèixer, no? Que va ser amb el Jordi Cuixart, el Jordi Sánchez, el Quim Fort, aquests, jo el que vaig fer va ser buscar unes bones fotografies per Google, la fotografia que a mi m'inspirava i que tenia prou qualitat perquè els dibuixos anaven a ser grans, per tant necessito una fotografia amb molt de detall, vaig trobar unes de molt bones i a partir d'aquestes fotos me les poso en l'iPad i des d'allà, perquè així puc ampliar i puc veure les zones amb més detall. I és posar-se la fotografia i anar dibuixant. Primer sí que faig un amb llapis, un encaix d'on aniran els ulls, el nas, la boca, tot plegat, però és senzillament un encaix molt senzill i a partir d'aquí ja amb el bolígraf ataco tot el que són les ombres i tot el volum. Hi ha cares més difícils de dibuixar o no té per què? Sí, hi ha cares més complicades, sobretot el que són, per exemple, cabells blancs, barbes blanques, que molta gent diu, i el blanc com el fas? El blanc és el paper, però clar, perquè quedi un pèl blanc has de dibuixar al contrari, has de donar l'ombra perquè aquell pèl sembli blanc. Això serien les parts més complicades, no? I després, si hi ha molt de negre, molt de fosc, clar, el bolígraf acabar tapant, són moltes hores d'estar allà ratllant per poder tapar tot el que t'interessa, no? Imagino que deus tenir moltes anècdotes, perquè clar, has dibuixat a tots els presos polítics. Com han rebut els presos aquests dibuixos teus? Jo els hi vaig enviar, jo vaig fer, perquè t'explico, jo aquestes exposicions que anava fent pel territori eren per criminalitzar la repressió que estàvem patint i per fer visible, no, tot el que estava passant. Clar, ja era pel territori i per tant més o menys ja tothom sap, no? Però bueno, era perquè no caigués en l'oblit i donar, fer soroll. A part d'això, jo el que feia eren unes litografies i uns quadernets que els venia per ingressar els diners a les caixes de solidaritat, que al final s'han recaptat 12.000 euros. Recaptats amb la meva feina, perquè jo no he tingut ajuda de ningú, jo he anat a diferents llocs que m'han trucat sempre i he anat escampant. Doncs aquests llibrets jo els hi vaig enviar a les presons a cada un d'ells. I vaig rebre cartes d'ells, una curiosa va ser la del Josep Rull, que em demanava disculpes perquè mai es havia cregut que allò estava fet amb bolígraf Bic. I aquesta, és una anècdota que em va fer gràcia per aquest tema, malgrat tot el que estàvem passant. Has tingut oportunitat de parlar amb ell personalment? Sí, després he tingut oportunitat de parlar amb ell i bé, sempre han estat superamables amb mi, cosa que els hi agraeixo moltíssim. A partir d'aquí t'han sortit molts encàrrecs, per exemple, de particulars que volen tenir un dibuix? A partir d'aquí m'han sortit alguns encàrrecs, sí.
perquè entre altres coses, sí, jo faig encàrrecs en bolígraf, perquè entre altres coses el que és la meva feina, el 99% dels meus dibuixos venien de dos grans empreses, una que és una editorial i l'altra una de disseny, i aquests em van deixar de passar feina per el meu caràcter independentista. Una d'elles, la de disseny, em va demanar fins i tot que desvinculés el meu nom del seu al LinkedIn. I vaig dir que ni hablar, jo havia treballat per ells i no pensava deixar d'això i m'han deixat de passar feina. Per tant, pràcticament tota la feina que tinc ara és aquesta, és amb el tema del llibre i els encàrrecs que puc rebre. Escolta'm, Jordi, però abans del Bigman tu treballaves i feies d'il·lustrador. Què il·lustraves exactament? Bé, jo vaig començar cap a l'any 86, aproximadament, treballava amb aerògraf. Vaig començar treballant per estudis de disseny. De fet, vaig estar una temporada, quasi 2 anys, treballant a Chupa Chups. Allà també vaig aprendre molt d'aquest món i després em vaig posar per la meva compte. Vaig sortir de Chupa Chups, em vaig posar com a freelance i vaig estar treballant per altres estudis de disseny, per empreses com Danone, vaig seguir treballant per Chupa Chups, quantitat de sueps, he treballat pel Sunny Delight, pel Trina, sobretot eren temes d'aliments, és el que més he treballat. Perquè sempre et demanen que sigui molt apetitós, no? He fet molta cosa de gelats, per exemple. Fer un gelat fotogràficament costa molt, perquè amb els focus i tot es desfan. Per tant, pràcticament tots els gelats que pugueu veure a les capses i tal són il·lustracions, malgrat semblin fotografies. No ho són il·lustracions. Eren il·lustracions molt realistes. I he treballat durant molt de temps, també he treballat per editorial, fent molts mapes. Quan va entrar el tema dels llibres electrònics, escolars, vaig fer també molts vídeos per les editorials, de com, per exemple, de física o de química. He anat buscant-me sempre la vida una miqueta per no estar mai parat. Escolta'm, jo abans d'acabar, reafirmar el compromís de que organitzarem la presentació del llibre Homenatge a Lluís Llach a Sant Cugat i recomanar, ja que venen festes de Nadal, a veure, llibres s'han de comprar sempre, és evident, però ja que venen les festes de Nadal, doncs quin millor regal que comprar un llibre d'un santcugatenc? Bé, a més, a part, és un llibre molt especial per les festes. Hi ha molta gent que m'està comprant 3, 4, 5 per regalar, perquè no és el típic llibre que te l'has de llegir, no cal. És un llibre que avui te'n mires 2 cançons, demà el tornes a agafar i mires una altra. Em va rebre un correu d'una senyora que em deia: en aquests moments estic mirant al cel i escoltant el teu llibre. Això em va fer molta gràcia, no? No estic llegint el teu llibre, estic escoltant el teu llibre. És un llibre molt diferent, no n'hi ha cap, jo crec, en el mercat que aglutini això, poesia, música, imatges. Per tant, jo crec que és un bon regal per Nadal, des de luego. Doncs ja ho sabeu, per aquest Nadal, homenatge a Lluís Llach de Jordi Magrià, Bigman. Moltes gràcies per la teva hospitalitat i per la feina que fas, Jordi. Gràcies a tu, moltíssimes gràcies.